Sabies que al voltant de 8.000 guerrillers antifranquistes i masovers van ser assassinats per la dictadura de Franco a l'estat espanyol? Són crims d'estat que el franquisme va intentar amagar i que més de 80 anys després no han estat investigats. Malgrat la manca de reparació judicial i la impunitat de la qual van gaudir les forces repressives de la dictadura, a la directa hem investigat alguns dels assassinats que va cometre la Guàrdia Civil per desgranar les irregularitats que envolten les morts. Ara, la investigació es fa pública amb el documental La veu de les muntanyes, coproduït per la directa i la productora Sistema del Solar. José Fabregat Juan, Pedro Solsona Garcés i Francisco Gisbert Prades són els noms de tres masovers de les comarques de Castelló que van morir a finals de la dècada dels 40, després de ser detinguts i torturats. El motiu? Haver col·laborat amb la guerrilla. Per mitjà de l'anàlisi dels informes oficials sobre les seues detencions i morts i entrevistes a testimonis i experts, el documental estudia algunes de les irregularitats en els assassinats dels tres masovers. També narra com ha impactat la repressió franquista als descendents dels guerrillers i masovers assassinats, des que van furtar la vida a algun dels seus familiars fins que van ser expulsats dels seus masos i les seues tragèdies van ser ocultades pel règim franquista. La veu de les muntanyes també aborda una relectura de gènere a la historiografia en el moviment guerriller, ja que les dones masoveres van exercir una tasca cabdal en el funcionament de les xarxes de suport i de col·laboració amb la resistència antifranquista. Per saber-ne més, no vos podeu perdre l'estrena de La veu de les muntanyes, amb projeccions durant els pròxims mesos a les comarques de Castelló. Podeu trobar més informació a la descripció d'aquest vídeo.